Quan vam iniciar el nostre camí amb la construcció i explotació dels 5 primers aparcaments subterranis de Barcelona, mai vam imaginar que arribaríem tan lluny. Fa 50 anys només érem una concessionària de Barcelona. Aviat vam començar la nostra expansió més enllà de Catalunya i abans de finalitzar el segle XX ja teníem presència en diferents ciutats d'Europa i de l'Amèrica Llatina, fins a convertir-nos en un referent internacional en la gestió de la mobilitat urbana. El nostre èxit durant aquests 50 anys ha estat posar el client al centre de tota la nostra activitat. Apostar sempre per la innovació i la tecnologia. Col·laborar en el progrés de les ciutats facilitant l'accés als nuclis urbans. I, sobretot, oferir serveis de mobilitat sostenible que contribueixin a transformar les ciutats i a projectar-les cap al futur. En 50 anys, hem passat de gestionar 3.000 places a les 194.000 actuals. Però això només és el principi, perquè gràcies a l'esforç i a la implicació de les més de 1.300 persones que formem Saba, estem preparats per arribar encara més lluny.